És el moment en què Mariona Companys surt del Palau de la Generalitat. Davant de la porta principal, a la plaça Sant Jaume, la reneboda del president assassinat avui fa 80 anys pel franquisme, col·loca l'anomenada llamborda Stolpersteina. Una llamborda de 10 per 10 centímetres amb el nom del president de la Generalitat, que el reconeix també com a víctima del nazisme. El president Torra i Mariona Companys no s'han pogut estar de fer aquest gest. Ha estat el moment més simbòlic de l'acte de commemoració de l'afusellament del president Companys que ha celebrat aquesta tarda el govern i que ha representat el retorn de Quim Torra a Palau per participar per primera vegada en un acte oficial després de la seva inhabilitació. I el 131è president de la Generalitat ha tancat l'homenatge amb aquest missatge a l'estat espanyol. Encara és l'hora que Espanya n'assumeixi la responsabilitat i demani perdó. Perdó a la família Companys. Perdó al poble de Catalunya per la persecució, la detenció i l'afusellament del seu president. Hem de lamentar que 80 anys després d'aquella ignomínia comesa pel govern feixista, avui encara a l'estat espanyol tenim presos polítics i exiliats. Continuen derrocant presidents elegits democràticament ben entrats al segle XXI i al cor d'Europa. La maquinària de l'Estat contra els anhels de llibertat del poble de Catalunya és implacable. Just després, la consellera de Justícia, Esther Capella, ha entregat a la reneboda de Companys el document que acredita la nul·litat del judici que el franquisme va fer al president de la Generalitat i que el va sentenciar a mort. Estan acabant de col·locar la llamborda Stolpersteina en homenatge al president Lluís Companys. Les Stolpersteina són un projecte d'un artista alemany que vol homenatjar totes les víctimes de l'Holocaust nazi. Va començar l'any 96 col·locant aquestes llambordes davant dels domicilis dels jueus que van ser deportats als camps d'extermini, als camps de concentració. Molts catalans, recordem-ho, també van ser víctimes del règim nazi en col·laboració del franquisme. Jordi Arolas, TV3, Palau de la Generalitat.